Catalunya va guanyar el passat 5 d'octubre el primer Mundial de Futbol Sala femení organitzat per l'Associació Mundial de Futbol Sala. Entre les integrants d'aquesta selecció campiona es troba la jugadora del Vinaròs i veïna de Vandellòs, Laia Vidal. Ella i les seves companyes van aconseguir una fita per al futbol sala femení, ja que tot i l'ampli resultat aconseguit a la final, 4-0 contra Galícia, no va ser un campionat fàcil. El nostre grup estàvem amb República Txeca, va ser el primer partit, va ser 4-0, aparentment fàcil. Després ens vam trobar a Colòmbia, que va ser l'únic partit que vam perdre, 1-2, partit de grup, vam passar segones de grup i ens trobàvem a Austràlia, que en principi era una de les favorites, amb possiblement la millor jugadora. Va ser un partit molt intens i vam perdre 2-1, vam acabar remuntant 2-3, molt emocionant, i va ser més o menys igual el partit de semifinal contra Rússia, que també era una de les favorites, potències, les més serioses potser. El partit també va anar molt similar, perdíem 2-0 i vam remuntar 2-3 final. Ens plantàvem a la final amb Galícia, que havia eliminat Colòmbia, en part ens havia fet un favor perquè les colombianes ens havien atravessat. I a la final va ser molt més fàcil del que ens pensàvem, però tampoc tant. A la mitja part anàvem 2-0 i fins al final no vam decidir amb el 4-0 definitiu. Aquest primer campionat del món es va disputar a Reus. Després de diversos campionats no oficials organitzats per l'Associació Mundial de Futbol Sala, es va poder consolidar el Mundial de forma oficial. En total van participar 12 seleccions mundials, les quals van demostrar tenir un nivell molt alt. Era força bo, la gent que estava parada de les jugadores de diferents països. Estan Sud-amèrica tenen un nivell molt bo, Colòmbia, les argentines molt bé, Brasil, no sé per què al final no va poder vindre, però estic segura que hagués donat molta guerra. I després hi ha els països de l'est, que sempre han sigut també molt aficionats i d'un bon nivell, com sigui Rússia, República Txeca, en aquest cas va vindre una selecció fluixa, Ucraïna. I les australianes, per exemple, no, en teoria no sortien a les quinieles i es van plantar aquí amb una selecció força bona i amb, per mi, la millor jugadora del torneig. Amb aquesta victòria, la selecció catalana ha aconseguit donar a conèixer més el futbol sala femení, un esport que en els darrers anys ha vist com augmentava el nombre d'esportistes i es creaven bastants clubs. Fets com aquest, que es celebrin aquí, a damunt guanya Catalunya, ajudarà i cada vegada va millor. Jo quan vaig començar a jugar era jo sola, quasi de noies de la lliga que jugava, i ara actualment pues, hi ha un munt de clubs de futbol base, hi ha moltes més noies, dintre la societat també es veu més normalitzat, diguéssim, el fet de que una noia jugui a futbol, i creiem que, esperem que sigui un pas per les noies que pugin, puguin tindre el camí més fàcil. Després d'aquesta primera cita mundialista, d'aquí 3 anys, el campionat viatjarà a Sud-amèrica per disputar la segona edició i continuar consolidant el futbol sala femení a nivell mundial. El futbol sala femení.